Avui sou conscients on esteu o no? Sí. Sou conscients on esteu o no? Avui hi ha cant de taverna. I no és qualsevol cant de taverna perquè estem a la Salvatana. Un dels santuaris que hi ha aquí del cant de taverna. I a més hi ha l'Espingari. Que estem una mica de dol. Sí, perquè el mestre Pastons, aquesta setmana ens ha deixat i per tant avui a nosaltres podríem fer-hi un homenatge com cal i per tant començarem amb una cançó dedicada a ell i que ell ha fet. De les primeres que va fer. De les primeres que va fer. Doncs a veure què us sembla. Som-hi. Mariquer de Terra del Vino. Que ses ovelles manava cada jorn de sol a sol amb sa flauta companyia eixa d'una de cantar Say that you're mine.